Buenos días, soy Richard Muñoz, director de Desarrollo de Negocio de Hidraco en Comunidad Valenciana, y siguiendo con nuestro compromiso de apoyo a los municipios de la provincia de Alicante, nos encontramos hoy aquí en Alcoi apoyando las jornadas gastronòmiques que se desarrollarán el Menjar de la Terra aquí en Alcoi. Menjars de la Terra és la gran aposta del grup Informació en el recolzament de la Diputació d'Alacant per donar a conèixer la gastronomia de la província d'Alacant. Una gastronomia que està reconeguda com de les millors d'Espanya per els grans cuiners d'aquest país. I especialment així, a la comarca de l'Alcoi al Comtat, on tenim un dels millors productes possibles per a fer aquesta gastronomia de muntanya que tant ens agrada i que tant tenim que donar a conèixer a tota la província d'Alacant i de tota Espanya. Bueno, pues avui tenim una gran oportunitat, gràcies a Informació, gràcies a la Diputació d'Alacant, de comprovar aquesta gran cultura culinària que tenim a la nostra comarca i a la nostra ciutat, en un menú que s'ha preparat a la ruta de Víctor, que segur que va triomfar i que va demostrar aquesta gran qualitat que tenim a les nostres comarques. Bona vesprada, pues, a començar a més esta nova etapa de Menjar de la Terra en Alcoi i en el círcul industrial, pues és una garantia ja d'èxit, no? Estem parlant de donar continuïtat a un projecte absolutament meravellós que va iniciar fa 40 anys Antonio González Pomata. Estem encantats d'estar en Alcoi, d'estar en una terra que volem tant alacantina i sobretot on es menja molt bé, que a més no sols és qüestió de pericana, aquí hi ha moltíssimes coses com les coquetes fregides, que ho he dit abans, crec que no se ho té que perdre ningú.